Bé, doncs, un cop tens el motxe i així els mots instal·lats, que els dos venen amb instruccions dintre, és seguir-les, és fàcil. Has d'anar a una línia com aquesta que fa zoom, això és un zoom in, però el carrera no es mou. La resta sí, però el carrera no. Així que vull que es mogui el vídeo, saps? Doncs el que s'ha de fer és tenir línies seleccionades en Automation, ho tinc en anglès, perdona, has d'anar a Trim, amb la línia seleccionada, important. I aquí, ara indexar molt ràpid, però el que estava fent ha sigut indexar el vídeo, que ja el tinc indexat, per això ha anat tan ràpid, i després el talla. Jo tinc un ordenador ràpid, va més ràpid. Un cop el tens tallat, se't guardarà la carpeta que tu hagis dit, en el cas és vídeos, a motxe, que està aquí. I el motxe, un cop el tens tallat, has d'anar a nova, nou project, importar clip, l'elegeixes, i aquí. Que carregui i tal qual, no toques res més. Si et surt això, bueno, a mi que ho estava fet abans, per això m'ha sortit. Jo tu m'ho fes bastant zoom. I amb aquesta eina, que és una X, el que fas és com seleccionar, diguem, el negre, si pot ser una mica com el bord, si no, és anar jugant una mica el que resulti a tu més agradable. I un cop ja fet així, has d'anar aquí on vas a track, i en aquest cas és cap endavant, i que ho faci. Tardarà una miqueta, has d'anar frame per frame, però ho va fent. Que també es pot fer a l'inrevés, o sigui, trau quarts i tal qual, o sigui, a vegades va millor fer-ho cap enrere, depèn de com tinguis el fotograma, a vegades has de fer meitat, espiar-li una mica el truco, però segons és ràpid. Bueno, un cop ja tens això fet, que és que sí, que està, veus que està ben fet, no salta ni res, has d'anar aquí sota, parat ja, has d'anar a track, i aquí a dreta, export tracking data. El tracking data vol ser un format que és After Effects Transform Data, posició, escala i rotació. És un TXT. Quan el guardes, l'has de copiar al portapapeles, anàlisi subs, i aquí amb la línia o línies, pots fer diverses, pots aplicar-ho diverses a cop, has d'anar a aplicar. I aquí selecciones si vols que s'escali o no, que roti o no, que sigui només a la X, només a la Y, o sigui, només horitzontal, només vertical. Blur, bueno, jo ho tinc així perquè aquest escala. Normalment no tinc la d'escala perquè no escala. I aquí serà agafat sol. O si no, pues control A, control V. I és el mateix. Llavors fa un go. I de cop ja ho tens tot aquí fet. Veus com a carrera pues es mou el vídeo. I queda, honestament, sembla part del vídeo, que és com hauria de ser. I aquí vindria a ser com quedaria l'original, que és una miqueta més complicat perquè és, vale, sí, és només un tracking perquè és tot a la mateixa velocitat, però les línies s'han de posar totes al lloc, la lletra s'ha de fer petita, té el seu què, m'he passat una mica de temps, sí. I ja està, és honestament així de simple. Així que ja saps fer el motxe, és tan simple com això. Ja, òbviament, hi ha cartes més complicats, però amb temps li pillaràs el truco molt fàcilment.